La Rambla esdevindrà en el futur el passeig de les indústries culturals. L'Ajuntament fomentarà la instal·lació de botigues de caire cultural, és a dir, aquelles dedicades a la venda de llibres, discs, instruments musicals i galeries d'art. De fet, el passeig ja compta amb nombroses botigues dedicades a aquests àmbits, com la Casa Beethoven i Musical Emporium, que venen partitures i instruments musicals. A partir d'ara i per incentivar l'apertura d'aquests tipus de negocis, aquestes botigues podran disposar d'una zona de cafeteria amb un màxim de 20 metres quadrats i que haurà de complir amb l'horari d'apertura del local de cara a garantir que es conceben només com un reforç a aquesta activitat cultural. Aquestes són algunes de les millores recollides al nou pla d'usos de la Rambla i que la Comissió de Govern ha aprovat aquest dimecres de forma inicial. Amb aquesta aprovació inicial podem dir que acabem de configurar aquesta necessitat d'endreçar i de determinar quins usos volem per la Rambla, amb aquests objectius, de referència pels barcelonins, amb qualitat i amb aquesta també, evidentment, persecució d'aquesta endreça i d'aquesta bona distribució de la Rambla. El nou pla d'usos pretén retornar el passeig als ciutadans. Amb aquest objectiu també es limita el creixement de l'activitat hotelera, als restaurants i als locals d'oci nocturn. Només se'n podran instal·lar de nou si es tanca algun local en funcionament i els hotels no podran superar en cap cas les 100 places. Actualment al passeig hi ha 40 hotels amb més de 3.000 llits.